Hola. Us vull donar les gràcies a tots els que aquesta nit us heu plegat aquí en record i homenatge al nostre estimat Carles Sabater. Jo no puc ser-hi, però no hi vull faltar. Per tant, us demanaria, si no us sap greu, que em féssiu un lloc entre vosaltres. Una abraçada.